feies alguna A ver, Tu feies alguna vale, sé fer l'ovella, ho sabés? A mi tant. Ui! No. Res de res? No. Feu una cara estranya. És que això que no us serviré, Ui, que he trencat el banc, nois. Haureu de comprar un silló nou per les entrevistes. Van a venir 13 millones de naves de Orión, de Ganímedes, de Alfa de Beta. No, estic molt decebut, tio. Per què? És per plorar, tio. Per què? M'encallo, no sé pas Què dius? És que em sento cantar a mi, saps? I em faig com vergonya, perquè no m'he sentit mai cantar. Ceres vermelles, no? Amor-te. No, ja. Estic bé. Vale. Sí? I no se'm sortirà. Puc fer notes? Però ja està. Estiri més un pol de cotorra que una cadena de barco. Porta. Tu m'has dit que no cal pensar, tio, pues jo igual, no? Dale. Vale. Cara. Tu, però això serà com una pel·li o què? Perquè de tanta gent durarà molt, no? Sexe, no? Sí, sense no s'empeny amb què. Vale. Ara, L'escric. Hosti, no sé què dir-te. Me l'ha xivat i no me l'he sabut, perdó. Torna'm a repetir que m'he inventat una altra cosa. No sé què dir. Però vosaltres què diu, ostres? Compreu un arbre trident.net. M'encanta, ha sigut divertit, tio, m'ho posat molt bé. Alguna cosa que vulguis afegir? No, ja està. Algun ball que vulguis Està tot fer? dit. No, molt bé. Uns cracs, seguiu-vos a YouTube, que ho estan fent molt bé, uns molt bones persones, molt bons amics, i si em quedessin 24 hores de vida els hi diria t'estimo els dos i us faria una abraçada. Va bé? Una abraçada.